Francesc Moner, amb un Demon Car, va revalidar diumenge el triomf aconseguit la temporada passada en la popular pujada a la Serra de la Llacuna. La prova, quarta del Campionat de Catalunya de muntanya, va plegar una cinquantena de pilots. Constava de tres mànegues d'entrenaments cronometrats i dues curses sobre un tram de 3,8 quilòmetres, amb sortida a la Llacuna, a l'Anoia. Aquesta cursa el que té és... Té paelles que són molt tancades, vale? Les típiques paelles, té quatre paelles molt tancades i el resto són curves ja molt ràpides, no són curves lentes, són curves de molta velocitat. Francesc Moner, bon coneixedor del tram on es disputava la prova, havia aconseguit marcar els millors temps en la segona mànega d'entrenaments. El temps aconseguit en la primera mànega de cursa, amb un marge de més de 2 segons sobre el segon classificat, li va ser suficient per endur-se la victòria. Moner revalidava així el triomf aconseguit la temporada passada en aquesta mateixa prova. Raül Ferrer, al volant d'un Speedcar i GTR, va rebaixar el temps aconseguit en les tandes d'entrenaments en la primera mànega de cursa. En la segona, una sortida de carretera el va obligar a abandonar. Tot i així, aconseguiria la segona posició en la classificació general de la jornada. El tercer calaix del podi va ser per a Ramon Plaus, amb un Silvercar S3. L'andorrà, actual campió de Catalunya de l'especialitat, va signar la seva millor actuació en la primera mànega de cursa, parant el cronòmetre a poc més de 3 segons del líder. El millor classificat en la categoria de turismes va ser Joan Salvans. L'actual campió de Catalunya a l'apartat de turismes va rebaixar la segona pujada el temps aconseguit en la primera i va situar el seu Porsche GT3 Cup en la cinquena posició de la general. El segon lloc entre els turismes correspondria a un altre Porsche, el de Jordi Gaig, que va acabar en setena posició. El podi el completaria Gerard de la Casa, de nou amb el seu Seat Córdoba World Rally Car. L'andorrà, que va completar el recorregut superant els 2 minuts, només va completar la primera mànega de cursa, havent d'abandonar la segona. El trofeu propulsió se'l va endur Sergi Pavón, amb un BMW M3 E36. La cursa era puntuable també per la Challenge Lluís Costa. El triomf en aquest apartat va ser per a Santi Vega, que pilotava un Citroën AX i que va fer valer el temps aconseguit en la primera pujada de cursa per anotar-se la victòria. Un triomf que va estar a punt d'aconseguir Oriol Boluda, que va deixar el crono a només 9 mil·lèsimes del líder, en la segona de les pujades, amb un Renault Clio RS. Pel que fa a la regularitat en muntanya, el guanyador en regularitat Supersport va ser Joan Argemí, al volant d'un Alpine A310. La segona posició la va ocupar Antonio Cruces, que participava en un Peugeot 205 Rally. El podi el completaria Lluís Teixidor, amb un Volkswagen Golf GTI. En la regularitat esport, el triomf va ser per a Ramon Arqués, amb un Peugeot 205 GTI. La gent poder no ho té massa en compte, és realment complicat complir la mitja en tot el recorregut, perquè hi ha llocs que són molt virats, altres que són més rectes i tal, tens que aixecar una mica el peu, i això requereix molta concentració. A mi m'ha anat bé per aconseguir molta concentració, que a vegades dificulta, i realment va ser molta tensió. No és velocitat pura i dura, però bueno, estem disfrutant en això i ens agrada. En segon lloc es va classificar Josep Garcia, amb un Porsche 911, mentre que Josep Masdeu, amb un Lancia Delta Integrale, va ser tercer. La propera cursa del Campionat de Catalunya de muntanya tindrà lloc el 13 i 14 de juliol i serà la pujada a Alp, que puntua també per al Campionat d'Espanya i arriba a la seva 9a edició.